no volem que hi hagi una intervenció militar a Síria, perquè no volem que per raons geopolítiques i seguint velles polítiques tradicionals colonials es divideixi la zona del Pròxim Orient. Avui ha començat al Congrés dels Estats Units el debat sobre l'atac a Síria. És inevitable sentir ràbia, fàstic i cansament davant l'enèsima repetició de la mateixa jugada. Obama i Hollande han fomentat l'espiral de la violència enviant armes i instructors militars a Síria. Aquests hipòcrites diuen que volen castigar l'ús d'armes químiques, però aquest càstig provocarà més morts, més destrucció i més contaminació radioactiva. És revelador de la seva hipocresia que ara diguin que es preocupen per l'ús d'armes químiques i que s'oblidin de les bombes de fòsfor blanc que varen llançar contra la ciutat iraquiana de Fallujah, o que facin els ulls grossos quan Israel va utilitzar el mateix tipus d'armament contra la població civil de Gaza. Per tot això exigim que no es bombardegi Síria, que s'investigui fins al final i se sàpiga qui són els autors de l'ús d'armes químiques contra la població, que la Unió Europea i el govern espanyol facin marxa enrere en la seva decisió de donar suport a la intervenció, que el govern espanyol no permeti l'ús de les seves bases militars ni de l'espai aeri per atacar Síria. No! No! No!